Bon vespre. Avui hem tornat a tenir un dia bastant gris i carregat en el conjunt de les nostres illes. I a més, també hem hagut de destacar algunes petites precipitacions que han tingut principalment durant la primera meitat del dia en el cas d'Eivissa i Formentera, Mallorca i Menorca, on no ha plogut o ha estat pràcticament imperceptible. De fet, repassam alguns d'aquests registres que s'han donat especialment durant les primeres hores del dia, que no són gaire destacables, ja vos ho hem d'avançar, però que arribaven, per exemple, a Formentera en aquests 7 litres per metre quadrat i altres bandes d'Eivissa i Formentera entre els 3 i els 5. Són els registres entre ahir i avui. Per tant, haurem notat molt més la pols en suspensió i el fang, que ha embrutat bastant l'ambient, molt més enllà d'aquesta quantitat de precipitació, que és ben poqueta, la veritat. Hi ha altres bandes, però, de la península, allà on la precipitació ha arribat amb més alegria. Fixeu-vos, precipitació en concret en forma de neu, que podíem observar des de Cantàbria. No s'han donat unes grans acumulacions de neu, però a la meitat oest de la península idò, sí que ha nevat una cota relativament baixa, especialment si ens referim que estem ja a la segona quinzena del mes de març. I en aquest sentit és una glopada d'aire fred i d'ot decent, la que han tingut. Bé, aquí a casa nostra de fred, sincerament, no n'hem tingut gaire. Avui, per exemple, hem arribat als 20 graus de temperatura màxima. Però el responsable d'aquestes ennigulades que teníem durant el dia d'avui és aquesta baixa pressió que continuava avui circulant cap a l'interior de la península i que ens enviava tots aquests nígols que avançaven de sud cap a nord i que també impulsaven, en certa manera, tota aquesta pols en suspensió que a primeres hores, ja ho hem dit, ha desenvolupat aquestes precipitacions acompanyades de bastanta terra roja. Una situació, però, que pensam no s'ha de repetir en vista demà, perquè l'anticicló té tendència a anar guanyant clarament protagonisme. Ho veiem en aquest mapa isobàric, que com demà la situació ja serà de molta estabilitat en el conjunt de les illes, també cap a bandes de la península ibèrica, i de moment a curt termini pensam que això no variarà, però sí que haurem d'estar atents a la possibilitat que cap al cap de setmana sí que tinguem alguns canvis una miqueta més significatius i que tornem a parlar d'un augment dels nígols. De moment, les properes 24 hores a Menorca venen marcades per alguns nígols baixos. De fet, poden tenir durant les primeres hores del dia també qualque boireta. Això serà possible perquè el vent també afluixarà, bufarà entre fluix i moderat en general. Això sí, les temperatures no variaran gaire, per tant, quedaran certament contingudes, amb uns valors màxims entre els 16 i els 18, no gaire alts. I en el cas de Mallorca també tindrem aquests intervals de nígols baixos durant bona part del dia, però a partir de migdia, quan també passarà a Menorca, de cada vegada veurem moltes més clarianes. Tots aquells que tingueu un balcó o una terrasseta, segurament a partir de migdia sí que podreu prendre una miqueta el sol i el cel també estarà bastant més net que aquests darrers dies per mor d'aquest vent de gregal que demà també ha d'afluixar, bufarà en general entre fluix i moderat. I en el cas d'Eivissa i Formentera també tindrem aquesta presència d'un cel variable, especialment durant les primeres hores del dia tindrem aquest cel més carregat, però en aquest sector pensam que els nígols poden persistir una miqueta més, que no a Mallorca i a Menorca, i per aventura fins ben entrat al cap vespre tindrem aquesta presència de nígols i de certament espessos, però ja no esperant precipitació en vista a demà. Temperatures també sense gaires canvis, per tant, ens referirem a valors propers als 18 graus amb aquest vent que aquí també pensam a doblar entre fluix i moderat de gregal. Situació marítima demà, tot i que pensam no interessarà gaire perquè no es pot sortir a la mà, però vendrà marcada per aquests redols de maró, qualque redol de forta maró cap al llevant de les illes. I la previsió per dijous també repetirem un ambient bastant tranquil, bastant amable pel que fa al temps i veurem bastant el sol. Tindrem sempre qualque interval de nígol decoratiu únicament, però pensam que el sol ha de guanyar clarament protagonisme damunt dels nígols, amb aquest vent que continuaria bufant de gregal i de llevant, però que ho faria fluix. Per tant, això també garantirà que la situació marítima progressivament vagi millorant i no han simbolitzat canvis pel que fa a les temperatures. Per tant, ens tornarem a referir a valors màxims per OVPs als 18, 19, qualque 20, principalment cap al sector ponent i migjorn de Mallorca, però no pensam que passem d'aquí. Per tant, temperatures contingudes, certament. I l'abans de previsió pareix que arriben alguns canvis. Divendres ja ho començarem a notar, i és que progressivament durant el dia de divendres notarem com els nígols se van incrementant, principalment a Eivissa i a Formentera, és allà on pensam que poden arribar a tapar el cel més fàcilment, principalment a partir del cap vespre. Per tant, a partir de divendres de cada vegada veurem manco clarianes.
I el cap de setmana, si no canvien gaire els models, pareix que podrien tornar a veure ploure. Podríem haver de tornar a treure el paraigües, especialment entre dissabte i diumenge, pareix que serà quan aquest embossament d'aire fred mos voldria visitar amb aquesta fluxa de vent de llevant, carregant d'humitat les capes baixes, i en general el que tindríem és un augment clar dels núvols. Veuríem poquet el sol, probablement, sobretot dissabte, diumenge, ja ho veurem, encara no està del tot clar, però ja ho veus que les temperatures quedarien més o menys corretja, poden davallar una miqueta al cap de setmana, però sense grans variacions. Per tant, ja ho veus, a curt termini, hem de xerrar de dos dies, demà i dijous, en què tindrem molt més sol que no núvols, a diferència d'aquests darrers dies, i el cap de setmana que sí que apareix que la cosa s'embrutarà una mica, amb possibilitat de tornar a veure ploure, ja anirem definint aquesta quantitat de precipitació, si ha d'anar a l'alça o quedarà en qualque brusqueta, com ha passat durant el dia d'avui. Per avui ho deixarem aquí, ja sabeu, tornem demà amb més informació del temps. Que passeu una molt bona nit.